de fons, que no deixa de ser la teva veu per qui encara no ho sàpiga a aquestes alçades, o que ens escolti per primera vegada en aquests moments, que també podria ser, es podria donar el cas, no? I tant, i tant. De què parlem avui? Avui parlem de... Ho has compartit en el Facebook, però no ho recordo. La meva memòria a vegades falla. Avui parlem d'Alma de Llops, val? Que és una cosa que, ostres, feia molt de temps que tenia al cap i va ser molt curiós perquè, com totes les coses interessants d'aquesta vida, quan tu penses alguna cosa, en veritat ja s'està movent per altres llocs, no? I recordo una vegada, parlant amb la Milena Llop, que ella doncs, ja va venir aquí al programa, i li vaig dir, ostres, penso que seria superxulo que els 3 germans féssiu alguna conjunt, no sé, alguna cosa. I això no va sorgir aquí en directe una vegada? Podria ser? Segurament en devíem parlar, és que és algo que ja corre des de fa temps, i clar, ella me'n recordo, quan li vaig dir, que es va quedar així, va dir, ostres, diu, però és que ja ho estem parlant. I dic, ostres, doncs, això no es pot quedar així, vinga, va, no? I ella, com és ella, va, tu que ets Capricorn, vinga, que t'agrada muntar, per què no ho tires endavant? I li vaig dir, jo encantat de la vida, perquè, clar, per mi, diguéssim, els germans Llop són els que, diguéssim, m'han obert els ulls de veritat, no? I sempre havia, doncs, això, llegit sobre el Fen, el no sé quantos, el Tao, el no sé què, buscant a les lectures, no? I va ser precisament la Soleika, la germana gran, qui allò em va fer em va fotre com 2 bufetades, no? En plan, obre els ulls ja. Sí, D'una punyetera vegada, Edgar, no? D'alguna manera sí, no? Però clar, l'interessant és que ho va fer no en plan dient-ho, sinó en plan experimentant-ho a través del que ella fa, que és alquímia genètica, i que llavors jo deia, i això què és, no? Però ella, ja veuràs, vine cap aquí, ja veuràs, no? Vam fer una mena de tracte amb els temes dels sons, de la música i tal, i em va fer, doncs, totes les seves sessions, i això em va deixar al·lucinat. O sigui, jo no podia entendre que hi hagués com un altre món, no? Fora del que podem tocar i veure, però que fos tan real. I a partir d'aquí va ser quan vaig posar-me més en contacte amb la Milena, perquè, bueno, facilitant, no? Perquè geogràficament doncs, vivia més a prop, i anant a classes de càbala i d'astrologia, doncs, allò, tot aquest món s'anava com obrint, desgranant, i em vaig quedar com, allò, molt sorprès, però a la vegada molt al·lucinat d'això, d'aquest altre món que existeix i que ens aporta tantes coses, no? I a partir d'aquí vaig començar entrant en l'univers dels Llops, dels germans Llop, perquè també hi ha en Tristan, que ell fa més tema de coaching, treballa el tema de les anècdotes, de fet és molt polifacètic, fa moltes coses, no? I entre tots 3 doncs vaig dir, uau, quina passada, no? Tot el que estan aportant. Tot el seu coneixement ve diguéssim, del seu pare, Cabalep, que ell va ser un astròleg i un cabalista nascut a Girona, precisament, però que, bueno, era conegut a Àfrica, a França, en molts llocs. Ell va crear, precisament aquest any fa els 40 anys, la creació de l'escola d'astrologia, de càbala, del món de la consciència, va fer una quantitat de llibres al·lucinants, però el més interessant és que, clar, tot aquest saber el va saber transmetre als 3 germans, i ho va fer d'una manera que, diguéssim, va quallar com molt fort, no? I el més interessant és que cada germà ha sapigut agafar aquest coneixement i d'una manera supercreativa, innovadora, l'ha anat com portant cadascú amb el seu do, no? Allò que portava dins. I és com si ells 3 han desenvolupat, doncs, ja t'he dit, tota aquesta font d'una manera totalment diferent. I clar, anar amb un te dona una cosa, anar amb un altre te porta no sé què, i era com, uau, quina passada, no? Però clar, hi havia aquesta cosa de dir, hòsties, i tot 3 junts ha de ser l'hòstia, no? És allò m'imaginava, no? Com moltes pel·lícules, allò com 3 poders per separat, que quan s'ajunten creen com una arma supersònica, no? M'imaginava alguna cosa així, i va ser quan li vaig proposar a la Milena això, ella em va dir que ja ho havíem parlat, però que, bueno, que a veure com ho podien fer, i bueno, xerrant, doncs el 15 i 16 de setembre a Girona, a l'Hotel Carlemany, doncs farem aquesta mena de trobada, de congrés, ho podem dir com vulguem, el que sí serà una experiència molt xula, on els 3 germans interactuaran tots 3 per donar informació sobre el món de la consciència, sobre
proposar doncs, activitats, experiències, coses que han viscut, senzillament per això, per aportar, diguéssim, llum, per aportar benestar, per aprendre a viure més bé, que el que importa, i el que sempre parlem aquí, no? De com viure més bé. Doncs, com que a mi, i tinc constància que molta altra gent també li ha funcionat i li ha anat molt bé, doncs vaig dir, ostres, doncs m'agradaria formar part d'això, d'ajudar-vos a construir aquesta nova manera d'entendre, no? Que és molt de l'època actual, d'anar conjugant sinergies, experiències, maneres de fer diferent, que ja n'hem parlat, que és una cosa que a mi m'agrada molt sempre, no? Anar-me trobant amb gent diferent i crear coses noves. En aquest cas hem trobat 3 persones que evidentment ells estan molt units, però que cadascú de la seva banda va fent. Es complementen? Exacte, no, evidentment es complementen, perquè suposo que la font, evidentment, tot i que la feina que fan és bastant diferent entre ells... Porten els gens. Exacte, ho porten els gens, mai més ben dit, sí. I donarem forma, doncs això, a un parell de dies a Girona, on hi haurà meditacions, jo hi faré algun concert, també relacionat amb el tema de la càbala, de l'astrologia, de les lletres hebraiques, dels àngels, tot això, no? Que aniran sortint segurament al llarg dels 2 dies. I la veritat és que dir, ostres, quina xulada poder tenir tots 3 aquí. I clar, evidentment, ja hi ha gent de Madrid, de Valladolid, perquè ells es mouen per tot Espanya, ells estan, diguéssim, a tot arreu, no? Com ha de ser. I clar, serà una història molt, molt xula, sí. Et veig entusiasmat, amb aquest nou projecte, sí, que suposo que està a punt de sortir a la llum. Sí, no, ja hi ha una web, hi ha una web, és Alma de Llops, va sortir aquest passat mes. És a dir, que allà podem veure tota la informació, tots els tallers o les conferències que es portaran a terme. Això, convido la gent a entrar a almadellops.com i allà doncs trobarà tota, diguéssim, la programació dels 2 dies. Si es vol quedar a dormir a l'hotel també hi ha tota la informació. Aquesta opció. Exacte, no ho hem volgut fer tot, nosaltres hem volgut només programar i que la gent doncs vagi allà on cregui convenient, sobretot per la gent que ve de fora, no? Però trobarà també els tallers, trobarà informació també de Cabalet, de qui era, dels llibres que va fer, que és superimportant, també, evidentment, la feina que fa cadascú, perquè cada germà doncs, també té la seva web amb les seves activitats, i serà doncs, superdivertit. I clar, com que és una que a mi m'ha tocat, tu deies això, no? Te veig molt entusiasmat o emocionat, realment sí, perquè clar, a mi és una que em va canviar la vida. I tinc constància i jo, doncs, clar, jo parlo amb molta gent, no? I a vegades molta gent me demana, ostres, per fer això, per fer l'altre. Jo sempre dic, doncs, vés a veure un, vés a veure l'altre, i, per exemple, clar, per proximitat, no? De la gent que em diu, doncs, per exemple, la Milena o la Soleika, sempre, doncs, dic, com que jo ho he pogut viure de primera mà, doncs, els hi recomano anar, no? I, per exemple, amb la Milena sé que hi va molta gent, i sincerament mai ningú m'ha dit bueno, sí, ha estat bé o no sé què, sinó tothom surt d'allà amb alguna cosa, no? Que és el que precisament vaig sortir jo. Clar, que quan no hagi sentit parlar mai d'astrologia, no? O astrologia, penses en l'horòscop, el no sé què, del diari, no? De la revista. I realment és molt més que això, perquè és un coneixement que tu tens que diguéssim que se't posa davant, no? I davant aquest coneixement de com ets tu, de per què t'han passat les coses, doncs tu pots triar més bé la teva vida. I això és el que te permet l'astrologia i la càbala, que és el que fa la Milena, però també amb l'alquímia genètica, que és com un viatge interior perquè puguis, allò, entre cometes, parlar amb les teves cèl·lules. Ja sé que ara parlar d'així pot semblar com molt raro, val? Però quan ho vius, de raro no en té res. O en Tristan, que jo no hi he treballat directament, tot i que ens coneixem molt i he anat a moltes xerrades, però no he fet cap procés, diguéssim, amb ell, però també la gent que hi va és com, els hi posa molt les piles, no? Vinga, tu, a veure, què et passa a la vida? Passa això, passa l'altre, no sé què. Escolta, tu, va, ell és un Àries i és molt... Va més per feina, no? Sí, va més per feina, vinga, va, tu, per aquí, perquè això, tal, l'altre, no sé què. Temps, no? Exacte, sí. Són energies, totes elles, molt diferents, però que es complementen d'una manera. I clar, quan a mi em van llegir la carta astral, dic, uau, però què és això? Com podeu saber aquestes coses? No m'ho crec. Però llavors no ens havíem vist mai, no ens coneixíem, no? Va ser tota una sèrie de causalitats que ens varen portar, però clar, que em van dir coses que dic, ostres, això és que només ho sap la meva mare, això no sap ningú més.
I a partir d'aquí vaig veure que aquí hi havia una altra manera, un coneixement real, de veritat, no filosofies, ni xerrameca i tal, sinó eren coses concretes que a mi m'havien passat, i vaig dir, ostres, doncs, aquí hi ha coneixement de veritat, aquí hi ha experiència. I clar, com me vaig anar posant i vaig anar descobrint tot això, dic, ostres, la gent això ho ha de provar. A veure, a vegades també t'entusiasmes molt i és veritat que el que et va bé tu potser no va bé algú altre. Però clar, jo el que haig de fer és recomanar el que conec, com tu, no? Si vas, jo què sé, a tallar-te el cabell amb un, o al dentista, o no sé què, i t'ho fan bé, ostres, tu ho recomanaràs, perquè l'experiència ha sigut bona, no? Doncs clar, en aquest cas, doncs, amb això també passa. I jo penso que serà una història molt divertida, perquè tots ells la manera de parlar és que, bueno, tipetes, O sigui, són, per exemple, una conferència d'en Tristan, la gent va rient. Com va venir en el de dins fa 2 anys, això era un vespre a la nit, a Roses, perdó, és veritat, un dijous a la nit, amb una fred que feia, tothom a cada nit van rebentar l'espai, perquè no s'hi cabia, però el tio parlant de càbala i d'astrologia, i d'una manera que la gent és que es petava el cul. Era divertidíssim. I clar, així ho entens, ho integres. Val? I tenen aquesta manera de fer que és tan personal, t'arriben tant, que les coses et queden. És que precisament perquè tenen aquesta via és una manera més fàcil i accessible per la gent que li ve de nou, no? Tots aquests temes. Exactament. Clar, si parles de manera com molt seriosa i amb un altre plànol, potser pot arribar fins i tot a avorrir, no? I tant, o a no interessar per la gent que desconeix els temes. En canvi, si tu ho introdueixes doncs d'aquesta altra manera així, més desenfadada, més amb humor, no? I més estar per casa, això ens crida tots l'atenció, no? Arriba molt més. Però el més divertit és que dius, no és que sigui cap estratègia de màrqueting, res, perquè ells són així. Clar, tu els coneixes, en plan, anem a dinar o anem a fer no sé què, i els veus tots tres parlant i dius, és que són tal qual, són així, sí, és molt divertit, no? I això, doncs clar, això arriba molt. Anava a dir alguna cosa, ja no me'n recordo. Doncs tens 2 minuts. En 2 minuts? Bueno. Un i mig. Doncs mira, convidem a la gent a això, que si està interessada en aquests temes, el que dèiem, que no són gurús en aquest sentit tant d'aquí dalt, són gent corrent, normal, amb una altra visió, amb una altra manera d'entendre i amb un sentit especial que fan arribar a la gent, i això és important. I que tenen ganes, que ho senten i ho transmeten, no? I que tenen aquesta habilitat justament per arribar a quantes més persones millor, no? Exacte. Pues això, almadallops.com, i allà veuran tota la informació, tot per fer-ho el 15 i 16 de setembre. De totes maneres, ens ho recordaràs, Edgar, i de cares a la temporada que ve, no sé, començarem el 12, ja podríem fer alguna cosa per recordar-ho. Mira, podem dir un germà que vingui i en parlem i ja buscaríem el dia. Vinga, i tant que sí. Edgar, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Estem arribant ja al punt de la 1 del migdia. T'esperem al